que portem fent anys, sortir al carrer per aturar una vegada més un desnonament. Estem disposades a plantar cara i desobeir aquest sistema que ens expulsa de casa nostra, perquè sabem que aquesta és l'única manera de confrontar-lo. Sabem que demà serà un dia dur, però la lluita és l'únic camí per enderrocar un sistema que ha decidit que no tenim dret a tenir un sostre digne, amb la tranquil·litat de saber que ens tenim les unes a les altres. Moltes gràcies, ens veiem demà a les 9, no hi falteu! Vam dir que avui aquí no hi hauria un desnonament i avui aquí no hi haurà un desnonament. I fan una cosa també bastant insòlita. Han convocat l'execució d'aquest desnonament per la nit de dilluns a dimarts vinent, a les 5 de la matinada. Aquests tampoc no han entès res, perquè serem aquí tantes vegades com faci falta perquè la Casa Orsola no es desnoni.